Mira, estem així un bancal de raïm de moscatell, ja sabeu, el cultiu del moscatell ve heredat pels romans i sempre ha sigut un cultiu arraigat en esta zona i en el poble del poble nou de Benitatxell. I nosaltres, pues, aquest conreu el treballem en unes terres de secà i també la proximitat del mar Mediterrani que tenim li dona una brisa especial junt amb un vent que es diu el vent llebeig, el que fa donar unes característiques, uns aromes i una excel·lència d'esta fruita que és el raïm moscatell de la zona i concretament del poble. Nosaltres, en l'objectiu de recuperar i mantindre este cultiu tan antic, no?, i present, pues el que hem fet és generar el projecte del biomoscatell amb l'objectiu, primer, que no es perguin els bancals, segon, que n'hi haga una regeneració de joves per a que puguen treballar i dedicar-se al cultiu del moscatell i l'agricultura del poble, i tercer, també, pues, ser un projecte sostenible, ja que nosaltres estem treballant en una producció que és d'agricultura ecològica, on eliminem els productes químics de síntesi i, per tant, el que estem oferint és un producte sa, saludable per a ciutadans i les persones. I en això el que fem és treballar el raïm i el cultiu per proximitat, reduir el quilometratge de despeses de diòxid de carboni i a la volta també ens permet portar aquest raïm en diferents zones que són conegudes i busquen aquest producte tan excel·lent. I ahir estem, nosaltres som un projecte, des de l'associació i el projecte formem 7 llauradors del poble, i tenim de tot, la gent jove i gent en una gran experiència i coneixement, i nosaltres els joves aportem la innovació i bueno, pues, aquells aspectes més diferencials del projecte. I estem ací per a treballar els objectius de desenvolupament sostenible el 2030 i encantats de poder participar en este projecte. Biomoscatell el que busca és mantindre la cultura i la tradició agrícola del moscatell i de la vinificació, i amb això dignificar la professió dels llauradors i donar-li un valor a aquesta professió tan antiga com ara.